Benvingudes i benvinguts al nostre podcast. Som les del Ventall, la Fernanda de Mèxic, la Georgia d'Itàlia i la Julie de França. Vam participar a l'estada lingüística organitzada per l'Institut Ramon Llull i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua a València. En aquest podcast us contarem tots sobre les nostres aventures valencianes. Papallona de mentida que espanta la calor. A la teja és volandera, obrint camins de color. Molt bé, noies, doncs, què us sembla si comencem explicant per què som les del Ventall? Jo diria que és una bona idea. Som les del Ventall perquè el ventall, a banda de ser un objecte típic de l'artesania de la ciutat a València, cal. I cal perquè d'ací fa molta calor. De fet, qui no se'l va endur de casa el va acabar comprant. Que tampoc està malament, perquè n'hi ha de preciosos i pot ser que una bona ocasió per fer un regal o també per fer-se'n un. Sí, sí, Georgia, jo estic molt d'acord amb tu. Llavors, primer consell, sempre tenir un ventall a la mà. Molt bé. Ara sí, comencem amb una pregunta sobre les activitats que vam fer durant l'estada. Jo vull saber, quina és l'activitat que més us va interessar? Quina pregunta més complicada. D'interessantes n'hi van haver moltes. De fet, totes les classes ho van ser i les excursions. Però crec que una de les activitats que més em va agradar va ser el taller de mems amb la Maria Roc. És que ha sigut molt, molt divertit. En canvi, si parlem de la que més m'ha fet emocionar, ja sabeu que ha sigut el concert de News al Jardí Botànic i la trobada amb els professors. Perquè, a banda de ser molt divertit també, m'ha permès tornar a veure i fer un salut a la meva professora. Per cert, Urs, si m'estàs escoltant, que sàpigues que Torí et troba molt a faltar. Sí, sí, la veritat és que a mi també una de les coses que més em va agradar va ser la trobada amb els professors. Crec que ha sigut l'oportunitat per retrobar-nos amb gent que estimem i que, per alguns, va ser el nostre primer contacte amb la llengua. I tant. També les classes del Pau han sigut molt bones perquè, per una banda, vam aprendre coses noves com lèxic propi del valencià i, per una altra, va ser l'espai perfecte per conèixer una mica de la cultura dels països dels nostres companys. Total. A mi el que em va agradar molt també va ser la trobada que vam tenir amb la Raquel Ricard, que és una escriptora que escriu en valencià. Va venir per parlar-nos de com va escriure el seu últim llibre, El dit de Déu. Ens va contar coses que em van semblar precioses, per exemple, que ella no era una escriptora de mapa, sinó de brúixola. O sigui, que quan començava a escriure mai sabia exactament el camí que seguiria ni on aquest camí li portaria i que, al contrari, ella seguia el que diu el nord magnètic de la seva brúixola. Sí, de veritat que ha sigut molt interessant. I quin lloc vau trobar més bonic? Doncs a mi el que més m'ha agradat és el monasteri de Sant Jeroni de Cotalba, un lloc preciós i ple d'història, no només antiga, sinó també una mica propera. Així vam poder veure un claustre gòtic que s'ha conservat des del segle XIV, l'esbós d'una escala maquíssima que va fer el mestre Pere Comte i uns jardins romàntics que semblen de conte de fades. A mi un dels llocs que em va semblar preciós també és la Llonja. Aquest edifici es troba al centre de la ciutat, a la plaça del Mercat. Va ser construït en el segle XV i en aquesta època era el lloc on es reunien els mercaders de la ciutat. La sala principal d'aquest edifici és una sala rectangular de sostre molt alt, sostinguda per columnes entorçades que creen un ambient bastant màgic. A l'interior com a l'exterior, les façanes estan decorades amb molts detalls preciosos. Per exemple, hi ha un cargol que és la firma de l'arquitecte, Pere Comte, però hi ha també detalls més curiosos, com el d'un home cagant. Sí, a mi crec que el que em va semblar més bonic és la Catedral de València, a la que ens va acompanyar el Vicent Moreno. Ell ens va ensenyar tots els estils arquitectònics que s'hi van succeir i ens va comptar com va ser que a la seu, com li diuen els valencians a la catedral, es conserva el que semblaria ser el Sant Calze o Grial, cosa que desconeixia totalment. I per cert, que interessants són les seues explicacions. És increïble la passió que transmet aquest home i la capacitat que té de traslladar-te a un lloc i temps diversos. I tant, que el Vicent Moreno, a més, és més bo que el món. I quina amabilitat i passió per fer-nos sentir en confiança. Sí.
Però sí, estic molt d'acord també amb tu, Fer. El monasteri crec que ha sigut un dels llocs més bonics que hem visitat, sobretot el jardí. A mi m'agraden moltíssim els espais verds i aquest en particular tenia com una màgia especial. Deu ser per això que també s'hi celebren bodes. I parlant d'espais verds, tu, Juli, no vas anar a córrer al riu Túria. Explica'ns una mica com és això de córrer en un riu. Sí, clar. El que passa és que en els anys 50, després d'una inundació molt forta, les autoritats de València van decidir desviar el riu i la zona on abans passava l'aigua es va quedar buida. Unes dècades després va aparèixer l'idea de transformar aquesta zona en una autopista, però afortunadament els ciutadans es van mobilitzar i en lloc d'una autopista, la zona va ser transformada en un jardí immens i ple de flor. I allà es pot correr, però també fer bici i passejar. Quina enveja. Jo no tinc mai tantes ganes de fer esport. No, jo he gaudit del meu temps lliure amb activitats molt més tranquil·les. De fet, crec que la majoria del temps lliure ho vaig passar amb vosaltres. I crec que podria resumir-ho dient que ho hem aprofitat per conèixer millor la ciutat, sigui com a turistes que com a gent local. Com a turistes perquè, per exemple, vam aprofitar el diumenge per tornar al Museu de Belles Arts i visitar-ho sencer i amb més calma, a més d'anar buscant souvenirs. Com a gent local, perquè a banda de conèixer què tal la sanitat valenciana, oi, Fer? I tant, i tant. Hem fet coses que crec que normalment els turistes no solen fer. Hem fet un passeig pel mercat, hem comprat fruites i altres productes al mercat central i hem anat al cinema. Quin cinema, que m'ha agradat moltíssim sí. La pel·li. Però ara bé, quina és la cosa que us va impactar més de València? A veure, parlant de cinema, el que em va sorprendre molt era descobrir que era bastant complicat trobar un cinema on passin pel·lícules en València a València. I des de que jo desconeixia totalment la situació del València al territori i que em va sorprendre bastant. I des del punt de vista lingüístic em va interessar moltíssim descobrir les especificitats del València. Em va semblar molt maco l'ús del diminutiu que s'usa molt a València, que per exemple quan s'entès poquet a poquet en lloc de poc a poc, que em sembla molt bonic. I jo diria el mateix que la Juli. A banda de veure un parc en lloc d'un riu, és clar. És que no m'imaginava que fos tan difícil trobar algú a la ciutat que parles valencià. Crec que la gent que hem conegut només ho va fer un parell de vendedors, òbviament a banda de les guies. Això sí, els que ho parlen estaven molt sorpresos i feliços de saber que hi havia gent estrangera que estudiava i parlava, o almenys intentava fer-ho, la seva llengua. Doncs a mi el que més m'ha sorprès va ser la ciutat de nit. Si València és preciosa de dia, de nit ho és molt més. Les Torres de Serrans amb la foscor em semblen imponents. Jo crec que València té tot el que la gent pot necessitar. A més, he trobat molt interessant la visita a l'Apunt, ja que el que una llengua pugui tenir un mitjà de comunicació com aquest, en el que els continguts siguin només en valencià o amb subtítols en valencià, és molt important per a que la llengua pugui viure. I tant. Bé, què us sembla si acabem amb un parell de consells per als estudiants que vindran a València l'any vinent? Em sembla perfecte. En primer lloc, València és preciosa, llavors no tingueu por d'enviar la sol·licitud per a aquesta estada. Ningú us penedirà. Jo el que em sent de dir és fieu-vos del professor i gaudiu de totes les activitats que han preparat per a vosaltres. Perquè encara que al principi semblen difícils i sembla que ens posin una mica incòmodes, finalment us divertiran moltíssim. Només és qüestió de deixar fluir el rotllo creatiu, com diu la Juli. I, per cert, no us oblideu d'emportar-vos moltíssimes samarretes perquè les necessitareu, eh? També no oblidar un repel·lent fort pels mosquits, que a l'Albufera hi ha molt, un barret i, òbviament, un ventall. En fi, moltes gràcies a l'Institut Ramon Llull i a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per haver-nos permès participar en aquesta experiència preciosa. Moltíssimes gràcies també als nostres professors. Aquesta estada ens va agradar moltíssim. Acabarem acomodant-nos a la manera valenciana. Au! Au! Guardarem cada albada com un tresor. Cada ball, cada plaça, cada cançó.
L'alegria del viatge, els nous amics, també els malsons. És hora de tornar a casa. Pels infinits camins del món,